¿Bien? Sí, perfecto. Bueno, jo he titulat la meva ponència Metodologies participatives i de codisseny, incloent l'experiència de les pacients, en el cas de les persones amb endometriosi. Primer de tot, us voldria presentar una mica què fem a Science for Change, molt breument, per entendre per què estem involucrades en aquest projecte. Des de Science for Change desenvolupem metodologies centrades en les persones i les comunitats per crear serveis innovadors i productes basats en la ciència ciutadana, utilitzant estratègies participatives i processos de cocreació per facilitar la innovació social en diferents camps. I la veritat és que estem molt contentes de poder entrar en el camp de la salut. La ciència ciutadana la fem servir com a eina per fer avançar la ciència de manera participativa, alineada amb la societat i per informar polítiques públiques, que és un punt molt important per nosaltres per tancar el cercle i perquè els projectes de recerca que fem tinguin una acció a nivell de polítiques. La ciència ciutadana, pels que no esteu familiaritzades amb el terme, és involucrar la ciutadania en ciència per millorar la societat, sigui complementant sets de dades ja existents, creant nous sets de dades, comparant noves dades amb dades ja existents i amb gran potencial per informar polítiques públiques. El que passa és que implementar un projecte de ciència ciutadana no és gens fàcil. Hi ha diferents maneres d'implementar la ciència ciutadana, no m'extendré molt en aquest punt, però el que sí és que a nosaltres, des de Science for Change, ens agrada molt l'últim nivell. Si veieu el gràfic de la dreta, la ciència ciutadana clàssica involucra normalment a ciutadania amb el nivell acadèmic, sigui universitari, de postgrau o doctorat, i normalment les persones s'involucren en la recol·lecció de dades o en l'anàlisi o en la visualització, no? En aquesta, diguéssim, aquesta llàgrima al revés, que posa ciència ciutadana clàssica. Nosaltres ens agrada utilitzar el model extrem que surt de la University College London, del Mukhi Haklai, que aquí teniu la referència a sota, i aquest approach de ciència ciutadana vol involucrar la ciutadania de qualsevol realitat social des de la definició del problema, també en el codisseny del projecte, la recol·lecció de dades i després l'anàlisi, la visualització i l'acció. És la forma per nosaltres més profunda de participació ciutadana en ciència. Quins beneficis té? Ens genera noves dades amb la participació de la ciutadania, pot mobilitzar canvis de comportament. Aquest potencial que us comentava per informar polítiques públiques i serveis públics, serveis assistencials de salut, en el nostre cas, per exemple, i fomentar la transparència i la confiança. Molt breument, la ciència ciutadana també és una eina per poder implementar la recerca i la innovació responsables i poder tenir en compte tots aquests aspectes ètics de gender equality, governança, science education, open access, etc. I, per últim, ens agrada en els nostres projectes, i creiem que és de gran valor afegit, utilitzar el model de la quàdruple hèlix, o sigui, involucrar la ciutadania, però també experts i expertes en les temàtiques que treballem, indústries, empreses, si s'escau, governs locals, regionals, etc. No? Aquest model fomenta la interdisciplinarietat, pot crear sinergies, diàlegs, alineament i, sobretot, la innovació responsable i més competitiva. D'aquí el petit resum de la nostra aproximació, que creiem que pot tenir gran valor en el cas que ens ocupa, no? D'involucrar l'experiència dels i les pacients en la millora dels serveis assistencials de salut. Ara us presentaré un projecte que hem començat, que es titula L'endometriosi en primera persona. És una recerca participativa sobre vivències, valoracions i necessitats de les persones amb endometriosi. Aquest pilot està dintre d'un projecte que es diu Transform, que és un projecte europeu que vol passar de la triple hèlix a la quàdruple hèlix, o sigui, involucrar la participació ciutadana, la participació pública i crear projectes de ciència ciutadana també per informar la ris3cat. Llavors, dintre d'aquest projecte ha nascut aquest pilot de salut. Les institucions que estem involucrant, que estem implementant aquest pilot, són la Generalitat de Catalunya, l'Àrea de Promoció Econòmica, l'Hospital de Sant Pau, Aquas, que he vist per aquí a la Joana Caro, que potser si vol afegir alguna cosa després, superbenvinguda, que ha estat molt involucrada també en el projecte,
l'Open System, el grup de recerca d'Open Systems de la Universitat de Barcelona, que lidera el Josep Parelló, i penso que no em deixo res més. A l'Hospital de Sant Pau és l'àrea de ginecologia en concret. Per què un pilot de salut sobre l'endometriosi? Dintre d'aquest projecte de Transform es va crear un grup de reflexió per iniciar projectes de ciència ciutadana i va sortir aquest repte de la invisibilitat, la infradiagnosi i la manca de recerca en malalties específiques de les dones. Aquí vam realitzar uns 4 webinars on vam estar co-creant quins objectius tenia el projecte, què coneixíem del problema, què volíem conèixer i d'aquí van sortir aquests objectius i el pilot que al final estem implementant. L'àrea d'actuació d'aquest pilot és Barcelona i específicament l'àrea de salut de l'Hospital de Sant Pau, però també hem tingut altres participants d'altres llocs. Les entitats que us he comentat són les entitats promotores d'aquest pilot i vam començar el gener del 2021 i acabarem a l'abril del 2022. Una miqueta, segurament esteu familiaritzades amb l'endometriosi o teniu una idea, però és una patologia ginecològica que passa quan l'endometri creix fora de l'úter i té greus conseqüències per les dones. Es calcula que fins un 10% de les dones en edat fèrtil pateix aquest trastorn. I el drama, diguéssim, és que encara avui dia el diagnòstic triga entre 8 i 10 anys amb totes les conseqüències físiques, psicològiques i emocionals que això té per a aquestes dones. Els objectius d'aquest pilot es divideixen en tres que coincideixen amb les tres fases del projecte. Jo us explicaré només la primera, que és en la que estem encara. I vam decidir crear un grup de persones amb endometriosi que parlen en primera persona de la seva vivència del trastorn, des dels primers símptomes fins al diagnòstic, i valoren els recursos d'atenció i suport. Per què? Per crear després, un informe de recomanacions on els decisors i decisores polítics i personal sanitari puguin implementar mesures per millorar els serveis i els recursos del diagnòstic i de l'atenció a aquest trastorn. Per últim, volem co-crear una eina conjuntament amb les dones, professionals sanitaris, que pugui servir com suport en l'autoconeixement del cos i el diagnòstic precoç. I tot això té a veure amb tot el que vam identificar, no?, en aquests primers webinars que us indicava. Us explico breument la metodologia de la primera fase. No sé com vaig de temps, si Mael em vols dir quan em quedin 5 minuts o així, m'anirà bé perquè no ho he comptat gaire. En aquesta primera fase vam buscar persones amb endometriosi que ens poguessin parlar de la seva experiència personal i a través d'aquest correu de l'Hospital de Sant Pau vam començar a rebre peticions, vam utilitzar les xarxes de l'Hospital de Sant Pau i també les xarxes de Science for Change i a través de ginecologia de l'Hospital de Sant Pau també vam identificar pacients que estaven interessades en participar. En aquest cas, vam intentar ser molt inclusives a nivell de poder involucrar diferents realitats socials, tot i que per temes de temps no vam ser tot l'inclusives que ens agradaria ser en relació al que us explicava abans, perquè ens va faltar temps per identificar potser dones d'altres realitats socials on haguéssim hagut de fer molta més recerca, tot i que en una segona fase, diguéssim, volem involucrar a més dones. D'altra banda, també volíem crear grups petits perquè per nosaltres era molt important que poguéssim estar en un ambient de confiança on les dones se sentissin còmodes per parlar de temàtiques sensibles i amb grans grups això ens era bastant impossible per aquesta primera fase. Bé, els objectius han estat recollir aquestes experiències en primera persona i també recollir les valoracions i necessitats respecte als serveis i als recursos, no?, com us explicava, i també detectar i aprofundir en les variables psicosocials més rellevants per a les dones que vivencien aquest trastorn i començar a definir aquest informe de recomanacions que ens agradaria que arribés tant doncs, les institucions sanitàries com a nivell de polítiques públiques. Vam crear un grup de persones, al final de 24 dones, i vam decidir fer dos grups perquè hi havia dones que no se sentien còmodes amb la modalitat presencial. Això va ser el juny-juliol
i tot i que la pandèmia havia evolucionat i vam fer aquest grup presencial als jardins de la UB a l'aire lliure, hi havia dones que no se sentien tan còmodes, llavors hem creat aquests dos grups. Per tant, hem adaptat les metodologies al grup presencial i al grup online. I vam fer 4 sessions participatives i de cocreació utilitzant focus groups, dinàmiques de cocreació amb pòstits, etc. I en la modalitat online vam utilitzar l'eina Miro. També teníem dinamització i una persona que estava fent la relatoria i vam gravar les sessions també. Aquestes van ser les sessions que vam implementar i us explicaré una miqueta cadascuna. A la primera, històries d'endometriosi en primera persona, vam fer una dinàmica de presentacions per fomentar aquest espai de confiança. Vam fer l'assignatura de consentiments informats de la recerca. Us ho explico una mica perquè he dirigit aquesta presentació més a nivell metodològic, diguéssim, perquè, com veureu, encara no hem analitzat els resultats, per tant, és una presentació molt de la metodologia que vam utilitzar en aquesta primera fase. He anomenat Cercle de Dones Focus Group perquè penso que ha estat un focus group el que hem fet, però també hem utilitzat una metodologia una miqueta de grup terapèutic, de cercle de dones. Vam fer aquest recull de testimonis en primera persona on les dones tenien un torn de paraula cadascuna per explicar la seva vivència al trastorn, des dels primers símptomes, primeres regles, com els ha afectat a la seva vida i els recorreguts pels serveis de salut. Aquest recull de temàtiques ens van ajudar també per profunditzar en les temàtiques clau que havien sorgit de totes les històries a la tercera sessió. A la segona sessió volíem entendre els recorreguts de les participants pels serveis de salut, els anomenats patient journeys, i vam implementar les dues modalitats, com veieu a la figura de la dreta, que la foto està girada perquè no l'he pogut girar, però aquest és un patient journey que va fer una de les participants en el grup presencial i el Miro de l'online. No? Llavors veiem una miqueta en els primers símptomes, serveis sanitaris, diferents professionals per on van passar, diagnòstic, tractament, no? I les participants anaven omplint les seves experiències. A partir dels patient journeys, a la mateixa sessió, que eren sessions de 2 hores, vam fer una primera detecció de necessitats, no? en relació a què haguessin necessitat a nivell d'atenció sanitària, de coneixement del trastorn, etc. Amb la informació, com comentava, de la primera sessió, vam tornar a fer aquest cercle de dones focus group a partir d'aquesta sessió per aprofundir en les temàtiques clau, que bàsicament eren aquestes que veieu aquí: endometriosi com a trastorn multiorgànic, ser dona i el cicle menstrual i les afectacions a nivell psicològic, de maternitat o en el desig de la maternitat, afectacions socials i laborals. I en la quarta sessió, que va estar molt dirigida de cara a aquest informe de recomanacions que estem realitzant, vam realitzar un mapatge en profunditat sobre les necessitats i recomanacions per la millora dels circuits, tant a nivell d'atenció com de diagnòstic i de tractament, seguint una miqueta el model de l'endometriosi i el document d'elements clau que influeixen en l'experiència del pacient, que penso que molts coneixereu. A partir d'aquestes variables d'aquest informe d'elements clau que influeixen en l'experiència del pacient, vam anar identificant amb cada una de les participants i també vam posar-ho en comú amb els dos grups, dels serveis sanitaris, el diagnòstic, el tractament, que a més són variables que van sorgir justament de les històries de les dones, les vam correlacionar amb els elements clau que influeixen en l'experiència del pacient i d'aquí hem extret moltíssima informació que estem ara mateix analitzant de cara a aquest informe de recomanacions. Properes passes. Estem realitzant ara mateix l'anàlisi de dades de la recerca. Volem tenir un esborrany de l'informe preliminar de resultats d'aquí poc i volem fer una cocreació de l'informe amb les participants. Involucrarem a les participants d'aquestes sessions que estiguin disponibles per a aquest informe. Volem realitzar una sessió de feedback també a participants i professionals sanitaris i altres agents de cara a tenir aquest feedback per completar l'informe.
I també estem amb la definició, encara no sabem ben bé, d'una enquesta macro, entrevistes, una campanya de comunicació perquè volem estendre la recerca d'altres persones i així tenir més dades per tal d'incloure-les en l'informe. I per últim, doncs, volem fer una presentació pública de l'informe i bueno, veure com podem implementar aquestes accions. No? Com us deia, per nosaltres és bastant important doncs, arribar no? a generar canvis a nivell de polítiques i dels serveis assistencials. Unes conclusions petites d'aquest procés i acabo. La potencialitat de les metodologies participatives i de cocreació per incloure l'experiència del o la pacient en la millora dels circuits assistencials en salut. La potencialitat també de la ciència ciutadana en salut per informar polítiques públiques. I el doble potencial en aquesta primera fase que us he explicat de crear grups de persones amb endometriosi. Ens hem trobat en què hi ha hagut una gran aportació de dades qualitatives per la nostra recerca i per la millora dels processos assistencials, però també ens hem trobat amb un efecte terapèutic per part dels participants que pot tenir efectes en les consultes de ginecologia. No? Quan els hi preguntaves a les dones bueno, què necessites, deien un grup com aquest. No? Poder tenir un grup on trobar-me amb altres persones que estan en la meva mateixa situació, que pateixen aquest trastorn i poder compartir des de dietes que em van bé o exercicis físics o enteniment de per què aquestes pastilles anticonceptives em fan aquest efecte o aquest altre. I bueno, això va tenir un efecte en disminuir l'ansietat i hem parlat també amb professionals de la salut de la potencialitat que podria tenir no, implementar aquests grups de pacients a l'hospital i estudiar-ne els seus efectes preventius i els seus efectes en les consultes de ginecologia. No? Potser arribar doncs, bueno, amb menys ansietat, amb més informació i que l'impacte emocional d'una visita doncs, pugui ser una mica menor. No? I bueno, moltes gràcies. Ja ho deixo aquí. Muy bien, muchas gracias, Nova. Creo que ha sido muy claro ¿no? ver todas estas metodologías que habéis usado para este proyecto. Tenemos ahora unos minutos para el debate. Si algunos de vosotros tenéis preguntas o comentarios para Nora, podéis activar los micrófonos y bueno, hacer las preguntas. No sé si alguien quiere participar o comentar algo. Sí, tenemos una mano levantada, Neus Llach. Sí, hola Nora, m'ha encantat el projecte, o sigui, ho trobo superxul. No, se'm sent bé? Sí. Vale. O sigui, l'he trobat superinteressant i una de les coses, és una tonteria, però una de les coses que més m'ha agradat és aquest títol que fiqueu a cada sessió. O sigui, ho trobo molt, molt, que ho enquadra tot, que defineix molt el que hi ha d'haver en aquella sessió i que penso que també de cara als participants pues, també ha de ser molt xulo. Aquestes iniciatives jo les trobo que és cap a on hem d'anar i que penso que el pacient ha d'estar cada vegada més ficat amb aquestes coses, però el que em fa por d'aquest tipus d'estudis és que amb una N tan petita intentar fer ja una guia més extensa. Això potser és la cosa que a mi em quadra menys. Sí que, per exemple, aquest tipus de treballs els veig doncs, per a que després que et donin peu a poder crear una macroenquesta, que és el que parlàvem, que pugui arribar més gent, que evidentment no tindrà la riquesa que ha tingut la sessió amb tan petit comitè, però sí que penso jo, potser ja és mentalitat encara retrograda meua i que per desconeixement, però penso que cal més resultat de població més gran per poder dir això ha de ser així. No sé, no sé què penses d'això. Sí, sí, sí. Gràcies pel comentari. Et responc al primer tros que has dit també. La veritat és que no sé si ho he dit, però diguéssim, la creació de les sessions, que deies que t'ha agradat molt els títols i tal, la veritat és que ho vam fer molt, molt fet a mida, no? Vull dir, teníem com els objectius clars,
però volíem també veure, vull dir que hem creat molt la sessió a través d'una, després l'altra, vull dir com molt, molt cuidat, ha sigut un procés molt cuidat i un procés molt parlat amb les dones també, no? I, bueno, sí, sí, ha sigut una experiència molt bonica. I el que comentaves de les dades, totalment d'acord. De fet, això és un petit pilot, no? I la guia de recomanacions, òbviament, no es pot convertir com en una guia que s'hagi d'implementar a tots els serveis públics, ni molt menys, no? Vull dir, vol ser un informe de recomanacions, no? Que pugui, doncs, aportar el granet de sorra, diguéssim, si és que s'han de fer, si és que entren, no?, petites modificacions tant sigui en el model d'endometriosi com en els serveis assistencials de l'Hospital de Sant Pau, que de fet és una petició de l'hospital també, no?, de poder, ells també estan treballant, no sé si hi ha algú connectat a l'Hospital de Sant Pau, però ells també estan treballant en els patient journeys, no?, estan fent diverses també petites recerques en aquest sentit. Llavors, però sí, totalment d'acord i és una cosa que encara no tenim clara. O sigui, no tenim clar com estendrem encara aquesta recerca perquè, com et comentava, ho estem fent tot molt pas a pas, entenent que no podem decidir-ho tot nosaltres, sinó que hem d'escoltar molt a tots els agents involucrats. Llavors, tota idea és benvinguda, de fet, en aquest sentit. A veure, jo no penso que sigui un granet de sorra. O sigui, quan un comentari te fa... Ai, quan un comentari... Quan un malalt te fa un comentari d'alguna cosa, ostres, o sigui, tu ja reflexiones d'allò i dius, a veure, igual he de canviar la meva manera de fer això, la meva manera d'apropar-me en això. Clar, no és un granet de sorra, és el granet de molta gent que ho ha juntat. O sigui, jo penso que ni que sigui a nivell de, ei, la gent pensa això, això ja és útil, molt útil. De dir, què pensen, què... cap a on hem de millorar, vull dir, ni que sigui com a reflexió personal. La gent pensa això, anem cap aquí. Sí, i tant. Gràcies, moltes gràcies. Tenemos una pregunta en el chat de Raymond Gomes. Com vareu definir l'arquetip de les dones que van participar en el projecte? Doncs això és el que comentava, que a nosaltres ens hagués agradat que la mostra fos... més inclusiva, diguéssim, o sigui que contingués més realitats socials. El que passa és que, bueno, ens vam trobar amb una mostra, sobretot de dones entre 20 i 40 anys, la majoria amb estudis universitaris. Llavors, això, penso que la mostra no representa del tot el que ens hagués agradat, no? I som conscients que si haguéssim tingut més temps, i de fet és una cosa que volem fer perquè encara no hem acabat el pilot, i bueno, jo també amb la meva experiència en antropologia, jo, la idea, no, és també poder accedir a certes associacions, no, a certes persones o a certs perfils que potser, doncs, a nivell de xarxes o a nivell de derivació per part de ginecologia, doncs, no han arribat i potser hem de fer altres accions per arribar d'altres bandes, no? Però, bueno, la mostra, suposo que et refereixes a això, Raimon, que... Sí, gràcies. Tenemos otra mano levantada, el Joan Fernando. Hola, Nora, gràcies per la xerrada. Està molt bé veure la metodologia que heu seguit i l'explicació que has donat. I la pregunta que tenia jo és referent al principi, no? Dieu que sempre intenteu fer aquesta participació ciutadana extrema. Llavors, jo em preguntava, suposo que amb aquest intent d'extremar la participació ciutadana, potser hi ha algunes barreres afegides a les que ja hi ha habitualment quan s'intenta fer un projecte amb participació ciutadana que us trobeu, no? Jo us volia preguntar, doncs, quines poden ser aquestes barreres o quines estratègies teniu per intentar superar-les, no?, quan apareixen. Per mi, les barreres més importants són el temps i els diners, sincerament. O sigui, quan tenim més temps per implementar els projectes i hi ha els recursos humans necessaris, jo penso que es poden implementar estratègies, bueno, doncs això, d'anar on estan les persones i poder adaptar les metodologies
Per exemple, no sé, anar a una associació de dones X i poder fer entrevistes en profunditat o poder extreure la informació que hem buscat d'altres maneres. Jo penso que això és totalment possible i hi ha moltes estratègies per poder-ho fer. A vegades és difícil perquè no tothom té les mateixes ganes de participar en certes recerques o de parlar de temes sensibles o que els estan afectant directament, però jo penso que hi ha maneres, no? I sobretot, per exemple, en el cas d'aquestes associacions, poder-nos inserir, per exemple, en alguna reunió i explicar el projecte, veure si hi ha algunes dones afectades, poder parlar de com estaríem més còmodes per parlar-ne, no? Jo crec que estratègies hi ha, però... Sí, per mi és un tema, sobretot, això, de temps i de diners, sincerament. No sé si et contesto la pregunta. Sí, sí. El que diem sempre, recursos, no? L'eufemisme de temps i de diners. I si puc fer una altra pregunta, i si no el següent ponent em perdonarà. Sí, sí, tant, gràcies. Quin resultat espereu o voldríeu avaluar del projecte en si i de les intervencions que poden derivar, no? Perquè al final, quan es fa un projecte d'aquest tipus, l'objectiu ha de ser, o pot ser, canviar alguna cosa, no? Que després millori el valor que se li dona al pacient o el servei que se li dona. Què creieu que s'hauria d'avaluar en aquest final de projecte, no? O quan podem dir, mira, hem acabat el projecte, hem aconseguit això i això valida el projecte, no? Quins paràmetres creieu que s'han d'avaluar? A nosaltres ens agradaria molt, a dos nivells, no? El primer nivell seria que aquesta recerca pugui arribar a millorar certs processos assistencials, no? Que les dones estan manifestant que elles ens han trobat amb dificultats en aquest sentit. I de fet, són dificultats que... El bonic d'aquest projecte també ha estat que també les sessions les hem estat co-creant molt amb els i les professionals sanitaris de l'Hospital de Sant Pau, professionals d'Aquas, no? Ens hem estat com reunint cada 15 dies durant aquest procés i poder anar parlant molt les coses. Llavors, sabem que són dificultats detectades per les dues bandes. Per tant, és molt interessant, no? Poder, diguéssim, fer una mica de mediadores entre les parts, no? I que després, també farem un encontre, no? Entre nosaltres. I llavors, en aquest sentit, poder millorar i poder implementar aquestes millores, no? A nivell de millora de circuits, de processos assistencials, de l'infradiagnòstic, no? Tot això que comentava. Això, el primer. I després, a nivell més de polítiques públiques, vam identificar diversos objectius també i diverses necessitats en relació a l'endometriosi, no? O sigui, fer campanyes de comunicació on es pugui arribar més a parlar d'aquest trastorn a nivell de societat, a nivell de comunitat. Això per les dones era molt important, no? I tant a nivell de menstruació, tant a nivell, en diverses de les temàtiques aquestes a profunditzar que comentava, arribar a les escoles, no? O sigui, poder veure de quina manera, no? Aquest informe amb totes aquestes necessitats detectades pot arribar a crear accions que puguin començar a sensibilitzar, no? Sobre aquesta temàtica a tots nivells, de fet, no? A nivell això de ciutadania, professionals, no? També en aquests webinars que he comentat al principi, no? amb tots aquests agents que van participar, també comentaven molt la necessitat de que els professionals de la salut es formin, perquè de fet a nivell de primària sí que hi ha diverses iniciatives que ja s'estan implementant. També penso que el CapManso té una iniciativa d'endometriosi, però que des de la ginecologia, diguéssim, més de consultes externes, es troba molt a faltar també aquesta derivació des de primària. Tot això s'ha de millorar, no? I això són coses que han sorgit també des dels professionals de la salut que han participat. Llavors, diguéssim, seria aquests dos nivells. Jo penso que
El dir que ha funcionat el projecte seria si s'han implementat canvis en aquests dos nivells. Muy bien, pues muchas gracias, Nora. Creo que vamos a pasar a la siguiente ponencia. Muchas gracias por tu participación y realmente ha sido muy interesante ver un poco este proyecto y qué perspectiva estáis trabajando. Gracias a vosotras. Gracias. Seguiremos con la segunda presentación de hoy, que la hará el doctor Joan Fernando, que es un miembro del equipo del España Intercambio de Experiencias del Hospital Clínic y es gestor de proyectos de innovación en salud. Nos presentará la herramienta XPAQ, que es una herramienta de evaluación digital para medir las experiencias de los profesionales y de los pacientes. Voy a compartir la pantalla a ver si lo podéis ver. Vale, ahora podéis verlo, ¿no? No. No. A ver. Ahora sí. Ahora sí, vale. Vale, pues Joan, cuando quieras. Vale, doncs la idea que volíem presentar avui és un breu resum de la prova pilot que vam fer amb una eina que hem desenvolupat des de l'Hospital Clínic a l'Espai d'Intercanvi d'Experiències amb l'empresa Onsanity, que és un spin-off dirigida pel professor Josep Maria Monguet i el professor Àlex Trejo de la UPC. I, bàsicament, aquesta prova pilot o aquesta eina sorgeix davant de l'aparició de la detecció o del coneixement que tenim d'una sèrie de barreres que existeixen a l'hora d'avaluar l'experiència de pacient en un servei. No? Són barreres que, com abans, també estan relacionades normalment amb recursos, amb falta de temps, falta de la capacitat d'incloure moltes perspectives o diferents perspectives en l'anàlisi que es fa de l'experiència de pacient i també per les barreres que trobem a l'hora d'analitzar aquests inputs que rebem i activar-los, no? Convertir-los en intervencions que després puguin revertir en una millora del servei o, com a mínim, en un replantejament del que s'està fent. Llavors, Mael, si pots passar la següent slide, sisplau. Vale. Així doncs, en el moment en què vam començar a plantejar-nos la solució a aquests problemes, vam pensar quines eines hi havia en l'àmbit digital, que és un àmbit que té molt, molt de potencial, que ens permetés incloure perspectiva de pacients i professionals alhora, que alhora fos una eina còmoda a nivell de visualització perquè revertís també en un anàlisi fàcil, és a dir, que la cosa fos bastant automatitzada perquè fos accionable i alhora fos una eina de decisió. Llavors, el que vam fer va ser amb els socis d'Onsanity vam desenvolupar aquesta plataforma i basant-nos en l'enquesta Picker, l'experiència de pacients, que és una enquesta que està validada també en castellà i és una enquesta que està publicada i extensament s'hi té coneixement i funciona bastant bé per medir certs aspectes de l'experiència pacient, vam plantejar una triple perspectiva sobre les mateixes preguntes. Llavors, a la següent slide hi ha una petita demostració del que vull dir amb això, i és que d'una mateixa pregunta la vam reformular de manera que poguéssim obtenir la percepció del professional sobre la seva pràctica, la percepció professional sobre la pràctica de l'hospital. Aquest punt em semblava interessant per detectar, no?, la percepció pròpia i a nivell d'intel·ligència col·lectiva mirar a descriure entre totes les persones que donen un servei quina seria l'estat del servei. I després també enfocat a pacient, preguntar a pacient quina és la seva realitat. No? En l'exemple que es veu aquí,
podem veure la mateixa pregunta formulada des de les tres perspectives, de manera que obtenim aquesta triple dimensió sobre un mateix fet que ocorre en un servei. Llavors, a la segona slide, sisplau, Mel. Llavors, el disseny d'aquesta eina contempla dues fases, no? Primer, volem que tingui una part de participació que ens porti a establir un consens. Volem que aquest consens que establim, aquesta foto que fem de l'experiència de pacient d'un servei, vingui arrel de la participació del màxim nombre de perspectives possibles, en aquest cas pacient i professionals, però també es pot incloure en molts casos la perspectiva de les persones que prenen cura dels pacients de forma informal, que és, sobretot en les malalties cròniques són figures molt rellevants a l'hora de definir l'experiència de pacient. I després començar a tastar els anàlisis i veure quins condicionants o quina estratificació es podia fer en funció de les respostes. No, no només podem estratificar entre pacient i professional, sinó dins de professionals podem fer diverses estratificacions si afegim paràmetres que ens permetin analitzar edat, analitzar especialitat, etc. No? La idea de tot això és poder identificar uns patrons quantitatius que d'alguna manera puguin servir per definir la foto, que sigui un punt de partida a dissenyar aquelles intervencions que després puguin millorar el servei. No? Per això, fem una foto real, definim les oportunitats de millora, això ens permet definir objectius i quines discrepàncies hi ha entre la perspectiva del pacient i la perspectiva professional, que és un contrast força interessant, i això permet fer un pla d'acció i contenció codissenyat entre tots els protagonistes. És a dir, la idea és que un cop hem fet la foto real, o el màxim real possible, codissenyem un pla d'acció, perquè no té sentit que medim l'experiència de pacient si no tenim la intenció de millorar-la. Llavors, a la següent slide hi hauria l'instrucció de la fase 2, perquè entenem que aquest tipus d'eines o aquest tipus de mesures de l'experiència de pacient només tenen sentit si no es produeixen només de forma puntual, sinó que s'extenen d'alguna manera en el temps, no? Per poder avaluar aquests programes de millora, per poder, veure si realment com evoluciona l'experiència del pacient, no? I com evoluciona el servei en aquest aspecte. A la segona slide l'he afegit per acotar una mica la presentació. A la segona slide. Val. El pilot que vam fer en un dels serveis de l'hospital, a l'ICNO, va generar moltes dades, però el que presentarem avui serà bàsicament la part de l'anàlisi que vam fer d'aquestes primeres dades, restringint-nos entre la perspectiva de pacient i professional. A nivell de metodologia, a la segona slide, faré una mica d'explicació de com vam adaptar aquestes preguntes que són diferents, ja que quan preguntem al pacient, preguntem per una sola experiència o per experiències que són molt acotades, no? Un pacient té una experiència amb el servei o diverses experiències, però són molt acotades. Ens interessa saber si una cosa va passar o no. Quan preguntem si quan va tenir preguntes importants de fer un metge va rebre respostes comprensibles, parlem de la seva experiència i llavors ens pot dir si sí, si no, o una resposta intermèdia seria si a vegades. En canvi, quan preguntem al professional de salut que presta aquest servei, ells no tenen una sola experiència, sinó que és un continu d'experiències al llarg de la seva pràctica clínica. Llavors, d'aquestes múltiples experiències no podem preguntar si una cosa passa o no passa, o no seria potser del tot adequat preguntar si una cosa passa o no passa, sinó que intentem trobar una graduació des de la seva perspectiva en quina freqüència es percep que passa. No? Llavors, fem una graduació de 1 al 6, on la mateixa pregunta reformulada, crec que els meus pacients reben respostes comprensibles quan fan preguntes importants, es valora des de 1 a 6, sent 1 o mai, 6, sí sempre. No? Clar, per això et crea dos formes d'analitzar el mateix paràmetre. I a la segona slide, la manera que vam trobar per poder comparar els resultats que ens oferien els pacients i els resultats que ens oferien els professionals i veure com es definia una oportunitat de millora des de la perspectiva de pacient i des de la perspectiva de professionals va ser agrupar aquelles respostes de pacients que no eren un sí rotund, és a dir, que eren no o sí a vegades, i aquelles valoracions de professionals que estaven en el rang de l'1 al 4.
aquesta és la manera que ho vam fer, perquè vam voler establir un sistema molt restrictiu, diguem, de trobar oportunitats de millora. Una altra manera hauria pogut ser simplement ajuntar els nos amb els uns i els dos. No? Llavors, les oportunitats de millora haguessin estat, diguem, més evidents. Aquí pot haver oportunitats de millora que siguin menys urgents, d'alguna manera. No? Llavors, a la següent slide, ja entrem una mica directament en matèria. Aquí tenim un resum de la dimensió i el temps dedicat. No? Vam aconseguir distribuir l'eina i tenir gairebé 900 respostes de pacients. Això dona una indicació de la potència de l'eina. Fem preguntes sobre experiències de pacients en 900 pacients. Per tant, recopilem una eina. Quantitativament és molt beneficiós. Fent servir aquest tipus de sistema, i això passa sovint quan es valora l'experiència de pacient, acotem molt les respostes perquè fem servir la derivació de l'enquesta Pickett i, per tant, perdem granularitat, perdem una mica la granularitat. Per tant, aquest tipus de procediment sempre va bé, com veurem al final, complementar-los. A vegades són fases diferents d'un mateix projecte, com hem vist abans, i la part quantitativa, normalment, quan es refereix a l'experiència pacient, sempre va bé relacionar-la amb la qualitativa, i quan traiem la qualitativa, sempre va bé consolidar-la amb la qualitativa. No? En quant al temps de resposta, pels pacients va ser 5 minuts, és a dir, en 5 minuts que intervenim el pacient obtenim molta informació i 10 minuts per part dels professionals, tot i que la veritat és que va haver-hi alguns outliers que, si mirem la distribució de respostes, segurament és una mica menys. Segurament les dues enquestes es poden resoldre més o menys, la majoria, en uns 5 minuts. Això és un avantatge perquè, clar, fer les altres tipus d'estratègies per recollir aquest tipus d'informació que són vàlides per a altres punts del projecte o per obtenir altres tipus d'informació inclouen sempre un gran cost de temps, de recursos, de mobilització, de centralització. Aquí demanem als professionals i als pacients que inverteixin 5 minuts i intentem que aquests 5 minuts donin un rendiment màxim perquè ells notin que aquest esforç que han fet per valorar l'avaluació pacient serveix per realment a establir una foto més o menys realista del servei que presten i que pugui ser accionable després. La següent slide és per veure que també ens permet definir demogràficament la població que ha participat. Això, com hem dit, ens permet veure quin tipus de població tenim i després estratificar algunes respostes, sobretot en el cas dels pacients que teníem una N més gran. Llavors, per ensenyar alguna cosa del pilot que vam fer i per veure una mica com podria ser el retorn del que fa aquesta eina de cara a una primera reunió que estableixi el disseny d'innovacions o d'intervencions, en la següent slide ja presentem el que seria una mica un resultat. Aquests resultats són preliminars, estan fets dins del context d'un pilot i, per tant, encara no són, diguem, consolidables o extrapolables. No serien accionables perquè és la primera vegada que vam fer servir aquesta eina. Sabem que hi ha coses que es poden millorar del procediment, però ens serveix una mica com a exemple del tipus d'informació que es podria extreure. No? Llavors, després d'analitzar els resultats, vam agafar les categories incloses en l'enquesta PIC referent a l'experiència de pacient i les vam poder agrupar en 4 grups. En el primer grup hi vam trobar una sèrie de paràmetres on tant els pacients com els professionals van detectar un marge d'oportunitat de millora molt alt o relativament alt. Aquest grup són aquelles coses que tothom percep que es poden millorar. Per tant, serien les més, entre cometes, ràpides de començar a plantejar com es podrien millorar. Una cosa que jo crec que és important, i és pel plantejament una mica restrictiu que fem a l'hora d'escollir oportunitats de millora, pot semblar que el servei estigui rendint per sota del que seria esperable, no? Però cal recordar que són oportunitats de millora, és a dir, són coses que ja s'estan fent bé o que potser s'estan fent bé, simplement es detecta que en alguns aspectes es podrien fer millor. No vol dir que s'estiguin fent malament, vol dir que
podem millorar-lo de manera més o menys fàcil. Aquestes serien les que són fàcils de millorar, que ens passarien del 8 al 9 cap al 10. No, no vol dir que s'espanguem en el saber que donem, sinó que un saber que potser és notable o excel·lent, encara aquí tenim les oportunitats fàcils per portar-lo més a prop del que seria l'excel·lència. En el següent grup tenim aquelles oportunitats de millora que detecten els pacients però no els professionals. Aquest grup és molt interessant perquè és, diguem, és la justificació en si de la necessitat de fer participar els pacients i cuidadors en aquests processos, no? Hi ha coses que des de la perspectiva professional potser no es poden detectar o que no es detecten, o que des de la perspectiva de pacient es detecten d'alguna manera o se sent d'una manera que els professionals no. Aquí, aquestes categories obren un bon punt de reflexió per generar una mica d'escolta empàtica i dir, bueno, els pacients ens diuen això i nosaltres no ho havíem percebut, no? Doncs anem a aprofundir sobre aquesta percepció de pacients, veure per què contrasta amb la nostra, veure què s'hi pot fer i quins aspectes es poden millorar o per què s'està produint aquesta discordància. El següent grup és al revés, no? Serien aquelles categories on els professionals veuen un marge de millora, però en canvi els pacients no les perceben. Al final, bueno, és interessant, no? Vull dir, al final, els professionals de la salut són un gremi que és evidentment crític amb la seva feina i perfeccionista gairebé per defecte. I és interessant que hi hagi aquesta categoria perquè vol dir que hi ha alguns aspectes que els professionals veuen que poden millorar, fins i tot quan això potser no repercuteix d'una manera directa en la percepció que té el pacient. I finalment hi ha l'últim grup, que és el més agradable, diguem, que és allà on tant pacients com professionals veuen, entre cometes, poc marge o relativament menys marge de millora, no? O un marge de millora més estret. Aquestes són les coses que ja estan fent molt, molt bé, però de totes maneres és interessant veure que tots els aspectes tenen un marge de millora. I fins i tot en aquests aspectes, un altre exercici que pot ser interessant és analitzar per com és que s'estan fent bé aquestes coses per després compartir el que serien les bones pràctiques. Bé, això és un exemple d'un tipus d'anàlisi que podríem treure a partir d'aquesta eina. En la següent i última slide, bàsicament faig una idea del que seria, doncs, els passos a seguir, no? L'ús d'aquesta eina o d'aquesta fase de l'eina és el primer pas, que és intentar definir la foto, i a partir d'aquí cal fer coses i cal identificar necessitats a través de processos de codisseny, de cocreació, si pot ser, i cal executar aquestes intervencions i valorar-les definint uns paràmetres que ens interessin, no? Per exemple, una manera de valorar-la seria, si fem una valoració contínua en el temps, hem de veure si en aquests paràmetres les oportunitats de millora disminueixen al llarg del temps, no? Si anem valorant, si anem fent activitats o anem fent iniciatives per millorar aquests aspectes que hem detectat que podrien ser millorables, doncs veure si milloren en el temps. I després, veure si altres dimensions milloren amb aquestes intervencions, no? Si jo, per exemple, milloro la forma en què s'explica els possibles efectes secundaris que té un medicament i s'entenen millor, pot ser que aquests efectes secundaris es manegin millor o es trobin abans o tinguin una repercussió en altres dimensions que poden ser de seguretat, que poden ser d'efectivitat, que van sempre lligades a l'experiència pacient, però que van més enllà i que inclús pot ajudar a convèncer o a arrodonir millor el que és el projecte. Després, a nivell de l'eina, clar, és un pilot, és una primera aproximació i caldria acabar de validar el propòsit global de l'eina, és a dir, validar tot un projecte que fos llarg, lo suficientment llarg com per completar una fase 2, doncs valorar el propòsit de l'eina. I res, bo, es podrien explicar, jo crec, bastantes més coses, però per acotar-ho una mica, com que no queda massa temps, ho deixo aquí i passaríem a les preguntes. Muy bien, muchas gracias, Juan. He visto que hay algunas preguntas en el chat.
La primera, de Elena Ventue. Joan, disculpa, las siglas ESS corresponden a efectos secundarios. Sí, està escrit així per qüestions d'espai, sí, efectes secundaris. Vale. I després, l'altre comentari molt interessant. Felicitats, hi ha molta feina al darrere. Bueno, malauradament us he de deixar. Serà el missatge de Neus. Otra pregunta de Raymond Combs. Com heu pensat que fareu la cocreació entre professionals i pacients? No, el que cal ara és, el que caldria ara seria presentar aquest resultat amb més extensió al servei que els ha sol·licitat i veure per quin camí es pot començar a prioritzar les necessitats, no? I en funció del paràmetre detectat, en funció del que es vulgui millorar, doncs cal convocar pacients que tinguin una representativitat que sigui més o menys d'acord a la que hem vist en el test i guanyar més granularitats, no? Doncs començar a fer grups focals que ens permetin detectar quines són aquestes, o per què ocorren aquestes coses, aquestes discrepàncies, i a partir del que es detecti, doncs començar a dissenyar intervencions de forma conjunta que permetin, com a mínim, intentar mitigar aquestes oportunitats de millora. Muy bien. Otra pregunta también en el chat de Ana Fernández. Con una eina en primera fase, ¿quina penseu que hauria de ser l'extensió del temps a nivell de periodicitat i com valorar la seva evolució? Clar. No, és una qüestió important, vull dir, perquè, com deia al principi, entenem que aquest tipus d'intervencions són millors si es van avaluant en el temps, però cal medir bé els esforços. No pots estar avaluant això cada mes, primera, perquè segurament no veuràs resultats d'entrada, i segona, perquè també és un altre cop un problema de recursos. Estem fent invertir la gent temps i el seu temps i el seu coneixement. Llavors, cal que aquesta intervenció sigui en un període de temps no suficientment llarg com perquè haguem pogut veure millores. És a dir, un cop es fa l'avaluació, cal establir els processos de cocreació, els processos de disseny, els processos d'implementació i deixar un temps que pot estar estimat en el mateix moment de disseny o de cocreació per veure com ha evolucionat, no? Però jo crec que el que és important és que hi hagi el compromís de fer aquesta valoració al llarg del temps, perquè si no, els esforços, encara que siguin petits, poden semblar en va. I després, vull dir, tots tenim certa tendència a col·laborar en aquest tipus de projectes, però si veiem que mai porten enlloc o que no hi ha acció després, al final també hi ha un desgast i la gent perd l'interès en aquest tipus de projectes. I sobre com valorar la seva evolució, doncs va una mica en la línia del que he preguntat jo abans de l'Anora i del que intentava resumint en l'última slide, no? Jo crec que cal tenir en compte les variables que es poden millorar en cada paràmetre, però sobretot intentar que l'experiència del pacient, entre cometes, no quedi com un divertimento, sinó que es pugui constatar que la millora d'experiència del pacient té, evidentment, una repercussió en l'experiència, pot ser també una derivada de la satisfacció, però no és l'única, i després també intentar veure com evolucionen altres aspectes, com referit a la prestació del servei, no? Tant a la qualitat del servei com a altres variables que poden estar influenciades per aquestes millores. Muy bien. Creo que tenemos tiempo para una última pregunta. También en el chat, ¿cómo vareu triar las áreas a valorar? Y las escalas comencen en negativo, tanto las de los pacientes como profesionales. ¿Es intencional? Las áreas a valorar las traemos de la enquesta Picker, porque al final, para diseñar la EIN, lo que hacemos es una adaptación a la enquesta Picker, que es una enquesta de experiencia del paciente que ya está validada. I crec que no entenc exactament què vols dir amb això que les escales comencen en negatiu. Um...
Sí, no sé si Hortensia... Hola. Hola. Sí. Hola, què tal? Bueno, m'ha sorprès que l'escala comencés en negatiu. Per això us ho preguntava, si era intencionat. En general, quan un vol conèixer quina és la percepció que un té dels serveis, normalment quasi sempre comença en positiu, no? Perquè un espera que, de fet, sigui més, hi hagi més quantitat de respostes positives que negatives. Simplement que, com he vist que tant una com l'altra començava, una amb el no i l'altra començava mai, bueno, era una pregunta, eh? És veritat, he intentat explicar-ho i fer èmfasi que tal com està plantejat, el que va detectar l'eina és tot allò que es pot millorar encara que sigui una mica. No? Llavors, clar, la percepció quan veu les dades és de dir, ostres, quantes coses a millorar, no? Però el que no expressem bé amb aquesta representació és tot el que es fa bé, que és la majoria de coses, perquè si ens hi fixem, la majoria de coses al fer la inversa doncs tenen un nivell d'acceptació i un nivell de valoració molt bona. No? Tal com està plantejat o com hem expressat les dades en aquest cas, no seria tant un procés de fer un copet a l'espatlla, que també va bé, que també pot ser una altra manera d'expressar les dades, potser és una bona manera de començar per tot allò que s'està fent molt bé, que en el cas d'aquest servei va ser la majoria de coses, i després aprofundir en allò que es pot millorar, perquè fins i tot, ho digui i repeteixo, allò que es pot millorar no vol dir que s'estigui fent malament, sinó simplement és tal com hem ficat la càmera o la foto en per aquí, el que volem veure és allò que surti una mica borró, no la resta de fotografia que pot sortir estupenda. Llavors sí, és una mica intencionat, però perquè la intenció és aquesta, no? La intenció no és expressar les coses positives que hi són i que n'hi ha moltes, sinó anar a filar prim. Sí, m'has contestat perfectament. Molt bé, moltes gràcies. És molt interessant, eh? Aviam si tira la qüestió endavant i podem veure si de veritat trobem aquestes àrees. Saps que hi ha una altra manera de fer, amb altres aspectes, que era de preguntar, per una banda, quina és l'opinió, no?, sobre algunes coses i quina és la importància, no? I llavors veure una mica la discrepància entre aquestes dues coses. Però, bueno, en aquest cas m'ha semblat molt interessant el plantejament, eh? Moltes gràcies. Gràcies. Gracias. Gracias, Joan. Ya son las 4, vamos a cerrar la jornada. Muchas gracias por tu presentación. Antes de cerrar, solo queríamos compartir algunos anuncios. Bueno, el anuncio de la próxima sesión. Os comparto ahora mi pantalla para que podáis ver el programa de la sesión, que será el 16 de diciembre, la última del año. A las 3 también y en formato virtual. Haremos un poco de resumen de todas las sesiones que hemos podido presentar este año y el doctor Joan Escarabil presentará los 10 mandamientos de la evaluación de la experiencia de paciente. Os he copiado también en el chat un enlace para los que no recibís todavía la información de estas sesiones clínicas, os podéis inscribir y así recibir toda la información en vuestra dirección de correo. Y nada, bueno, que esta sesión, el vídeo lo compartiremos en el canal de YouTube del hospital en unos días. Y nada, muchas gracias a nuestros dos ponentes y a vosotros que estáis conectados por vuestra